Com si tothom hagués marxat a correcuita. Sí, això serà el que haurem de fer nosaltres. Un moment, mireu! Quedeu-vos aquí. Ara vinc. Com està? No està més bé? Què és aquest soroll? Si aquest cop entra en erupció, segur que el poble no se'n salvarà pas. El riu de lava el destruirà completament. I així per què no heu fugit encara? Marxar a peu ens seria impossible. Ara ja som massa vells tots dos. No tenim les cames que teníem abans. A més, els cadells estan a punt de néixer. L'han abandonat. Precisament en un moment com aquest. Doncs prepareu tot. Hem vingut amb carro i fugireu amb nosaltres. Agafeu la gossa, també. Afanyeu-vos. Però, sisplau, Vulcan, anem! Ni parlar-ne. Si deixo aquest menjar es farà malbé. Menjaré fins que no pugui més. Però el volcà entrarà en erupció. Qui has dit, el volcà? L'Axels m'estí de la Masmatúria amb volcà Vulcan s'hi enfrontarà tot sol sense por. Fes-lo venir aquí davant meu i no tindré pietat d'ell. Però, sisplau, ara aixeca't. Impossible, tinc la paixa plena i no puc fer ni una paixa. Vulcan, mira! El cel és l'aliat de l'Axels, Vulcan. Mira, el soroll ve d'aquí. Potser hi viu un monstre amagat aquí. Vulcan, saltin! Mestre! Per què us heu allunyat del carro? Maleït volcà, qui s'ha cregut que és? Si tingués a mà una espàtula el barrejaria fins que es morís. Peses massa, Vulcan! Passi el que passi, no et deixis anar, entesos? No puc aguantar més! Ai! Està atrotinadíssim. És culpa meva. Es va fer malbé i el vaig deixar aquí i no el vaig arreglar. Màgic. Ajuda'm, va. Us agraeixo molt que ens vulgueu ajudar, però ara ja és massa tard. Fugiu i no us preocupeu per nosaltres. I ara? No els podem pas deixar aquí. En tot el poble no hi ha quedat ni un sol cavall. No cal arreglar el carro. Sortiu! Espases blanques de llum! Sabeu què diuen? Que l'ànima d'un bruixot difunt és capaç de matar la persona que odia, o sigui, que ja ho sabeu. Matar-nos? Si no voleu que em mori, aneu a buscar el cavall que s'ha escapat. No, no és veritat. Ens vols ensarronar. De pressa! És veritat això que ha explicat, mestre? Escolteu! Eh? La gossa no es troba bé! Els habitants del poble han fugit del perill, però en Kiriranxelo hauria de ser aquí. Aparta't, Mallagostí! Aquesta noia... No vull que em diguis home llagostí! Escolta'm, jo sóc l'assassí que viu a les tenebres, en harmonia amb la nit, aquell que durant el dia viu amb la cara oculta. Escolta'm, em sap greu, però en aquest moment no puc estar per tu. Fas nosa, home llagostí? Quantes vegades t'ho he de repetir? Jo no em dic així! Aguanta això. No em dic home llagostí! Encara busques l'òrfan? Sí, és urgent. L'he d'avisar d'una cosa molt important. Però què és tot això? És pels petits. Els petits?
Sí, naixeran en qualsevol moment. Els petits d'en Kireranxelo? Tinguin, ja està. Moltes gràcies. Kireranxelo! Oi, quin mal! No facis soroll. Una gossa? Home, llagostí! Ai! Amb les explicacions que m'havia donat, qui s'ho havia de pensar? I a més, per què vol un sonall, un gos? Tu vigila el volcà, home, llagostí. Llagostí, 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 prou! S'ha acabat, jo em dic Black Tiger! Ens hem d'afanyar. Sí. És inútil, a hores d'ara el cavall ja deu ser molt lluny. Però, Dartin, t'entesa, tu, morir per la maledicció d'aquell bruixot diabòlic? Però a mi no m'afectarà, Volcan. Ets tu qui s'ha guanyat l'odi del senyor Orphan. Què? Vols repetir això que has dit, Dartin? Mira allà, mira! És un moa. Un moa? Sí, és una mena d'ocell que corre. No pot volar, però té les cames molt fortes i és molt ràpid. D'acord, no ens podem pas permetre el luxe de triar. Prepara't, que el capturarem! Mestre, el volcà! Corre, acabem això! Gel! Gel! Apanyeu-vos! De pressa, hem de marxar. Ja hem acabat. Encara no han tornat? Jo també vaig a buscar el cavall.